molt bé, campeons! Molt bé, molt bé! Ale, a replegar la vostra medalla de campeons! Uns darrere tres! I Marc, que també és de pego i un poquet d'oliva, també ha acabat! Eixi 38, molt bé, passem a per la nostra medalla de campions d'acabar la cursa, molt bé, ahir tenim a Josep, molt bé, ahir tenim a la representant del Corriol, molt bé, de la Carrasca, molt bé, eixis valentotes. Sí, senyor, campeones, ara repleguen la nostra medalla. Sí, senyor, muy bien, bravo. Ahí tenim a les dos supercampeones que ja estan acabant, que són d'Oliva. Les supercampeones ja arriben a replegar la seva medalla. En el monte cuando ahora sí. Bueno, ya está. Ana, un aplauso. Bravo. Amore, son tres voltes, ¿vale? Prendeu-seu en calma y sobre todo no vull veure cap de mala acción, ¿vale? El que vega. Así que, tenéis que dejar
Murcia. ¡Un fuerte aplauso!